Les bronquiectàsies són les dilatacions anormals irreversibles dels bronquis. Els bronquis és la part del pulmó per on passa l'aire abans no arriba a l'alveol, que és on l'oxigen passa a la sang, i aquestes dilatacions el que fan és que hi hagi un increment de la inflamació pulmonar que faci que aquests pacients tinguin més secrecions respiratòries i els hi pugui costar més respirar. És difícil saber amb exactitud les persones que afecta, perquè pel seu diagnòstic es necessita una prova d'imatge, com és la tomografia computeritzada de tòrax, o TAC de tòrax, o escàner de tòrax. Però tenim treballs que ens diuen que pot afectar fins a un 1% de la població adulta. Les causes de les bronquiectàsies bàsicament són tres. La primera causa és quan no en sabem la causa, que en diem idiopàtiques, i que poden ser de causes genètiques del mateix individu. Aquí serien més o menys un terç de les bronquiectàsies que tenim, un 33%. El reste, el 66%, un terç serien secundàries o relacionades amb altres malalties, que tant poden ser pulmonars com extrapulmonars, i un altre terç seria secundaris a processos infecciosos que hi ha hagut al pulmó. És a dir, pacients que han tingut, a vegades quan són petits o durant la joventut, han tingut processos infecciosos al pulmó que han deixat com a seqüeles la presència d'aquestes bronquiectàsies. Els seus principals símptomes són la tos i l'expectoració, que es poden acabar complicant en ofec i en quadres d'infeccions respiratòries de repetició. Quan es donen aquestes infeccions, doncs el pacient es troba malament, té febre alta, s'ofega més, té més expectoració. La incidència d'aquestes infeccions és molt més alta en pacients amb bronquiectàsies que pacients sense bronquiectàsies. És la seva principal complicació que marca la història natural i el pronòstic de la malaltia. El tractament de les bronquiectàsies depèn bàsicament dels símptomes que tenen. Si hi ha tos i expectoració, el tractament que ha demostrat ser més efectiu és la fisioteràpia respiratòria pel drenatge de secrecions. En els casos que hi ha ofec o obstrucció bronquial, el tractament que s'administra és tractament broncodilatador, amb inhaladors. I en el cas de que hi hagi infeccions bronquials, tant agudes com cròniques, el tractament que s'administra és antibiòtic, tant de forma oral, en pastilles, com endovenós en casos greus, com de forma respirada o inhalada, de forma mantinguda, en casos d'infeccions bronquials cròniques. Els efectes secundaris d'aquests tractaments són els habituals en aquestes teràpies i, sobretot, s'ha de tenir compte amb els antibiòtics, donar-los quan realment està indicat, quan realment hi ha una infecció, i monitoritzant doncs, els seus efectes, l'aparició de resistències i totes aquelles coses que l'administració mantinguda d'antibiòtics poden comportar. És important remarcar que en els darrers anys hi ha avanços importants en la recerca de noves teràpies antiinflamatòries, que el que pretenen és desinflamar aquesta part del pulmó que està excessivament inflamada i on en tenim resultats molt prometedors i on esperem que aquests tractaments puguin arribar als nostres pacients de forma reglada en els pròxims anys. L'estil de vida dels pacients amb bronquiectàsies, com tots els malalts pulmonars, és un estil de vida saludable. I el que recomanem, i té molt sentit, recomanem una bona hidratació. Les secrecions respiratòries, quan estan hidratades, és molt més fàcil de moure-les que quan estan seques i queden enganxades. I exercici físic. L'exercici físic va bé per moltíssimes coses i per mobilitzar les secrecions del pulmó i evitar que s'acumulin i que s'infectin, qualsevol tipus d'exercici físic és benvingut. A una persona que li acaben de diagnosticar bronquiectàsies li donaria un missatge de tranquil·litat i esperança. Tranquil·litat perquè hi ha molts graus de bronquiectàsies i afortunadament hi ha pocs casos de malalties greus que tinguin connotacions importants. En molts casos doncs, és una malaltia que afecta la qualitat de vida i que hem de millorar la seva qualitat de vida, però que no posa en risc la seva vida, només en casos molt concrets i determinats que afortunadament són poc freqüents. I d'esperança perquè, tot i que ha sigut una malaltia orfa durant molts anys, hi ha molta recerca centrada en aquesta patologia i la recerca ens ofereix
conèixer millor la malaltia i obtenir millors tractaments. I en aquestes línies s'està treballant per oferir millors opcions, tant diagnòstiques com terapèutiques, per a tots aquests pacients.